Aquesta vegada és un lloc que t'he enredat. Sí, però bueno, és una cosa... Sí, però és que t'he enredat... No, no m'has enredat, has trobat un llibre que ja sabies que ens agradaria els dos. No, no, perquè jo vaig agafar pensant que era una altra cosa. Aquest llibre té una coberta fabulosa, elegantíssima, finíssima, d'un retaule gòtic, i vaig pensar, això serà una cosa exquisita i elegant. No, no, és... No, no, és... Pur i dur. Pur i dur. Eh? Va, i jo penso que són d'aquests llibres que arriben de tant en tant en què un especialista en un tema qualsevol, en aquest cas sobre el teixit i la roba, explica el món a partir del seu coneixement exquisit d'un tema. En aquest cas, això. Exquisit, aprofundit... I divulgatiu. I llavors, clar, ell explica la història de la humanitat a partir de la roba. Del teixit, i comença amb el fil... Sí, va pujant. Comença... Però clar, el que és fantàstic d'això és que, clar, tira, diu, clar, quan s'ho diuen, som humans perquè portem roba. En certa manera, és una exageració d'argument, però com aquell que diu, no, som humans perquè mengem. I ens explica tot. Però aquest... És un negoci molt important, que ho trobem molt bé, i ho ha sigut sempre. Bueno, és el que diu, el món s'ha mogut pel comerç de la roba. Sí. I com et vaig dir, em va recordar un llibre que vaig llegir fa molts anys, que era Comida i Fidelització. També, la necessitat de menjar, ha mogut el món. A casa que té un punt... On m'he perdut jo? Clar, quan comença a parlar de les màquines, de com funciona una màquina de cosir, un taler, o la indústria... Llavors, aquí sí, va, és tan coneixedora ella que si tu no domines... Tu t'has llegit tot el llibre? Jo m'he llegit tot el llibre. Doncs a la pàgina penúltima reconeix que no entenia els talers... Com lloc, sí, és veritat. Ho has vist, això? Sí, sí, fins que no s'hi ha posat, clar, és que... Clar, comença a dir, que tiraven això, el liso, la llançadora, el no sé què, la pinta, no? Clar, si no ho veus, no ho entens. I aquí és on ho dius a vegades... Clar, arriba un punt, però mai es fa avorrit, és a dir, pots dir, no ho entenc, haig d'anar a mirar-ho a on sigui, a internet, tenim la sort d'internet, però hi va avançant, i després del fil, i després del talar, i després d'això arriba el cotó, i després arriba el comerç. El comerç, clar, i arriba als clients. Sí. I, segons ella, i jo crec que té bastanta raó, perquè ha sigut molt important el negoci dels teixits, la invenció de la lletra de canvi. Clar. No, no, clar, i ho posa també en el comerç internacional, quan comença el comerç internacional, el tràfic d'esclaus, sí, també, arrel de les teles que venien i del cotó i de les matèries primes, però i tot va... Tot va lligar i va agafant molts nivells i arriba al futur, que això és molt delicat, però ho enfoca bastant bé. Sí, trobo que a vegades on es parla molt del teixit del futur en el món normal és en l'esport, no? Els esportistes, i ho entra, però... I és, però sí que és veritat que clar, el futur... Ella diu, és que jo ni jo mateixa puc dir què passarà amb tot això, amb totes les fibres, amb tota la implementació de l'electrònica, amb la roba que vagi amb energia... Però el llibre és molt interessant perquè t'atrapa amb un continu de coneixement que no tens. Tens el suficient per entendre'l. I com ella, que és una dona, et fa avançar. La doctrina apostel, el tejido de la civilització, no la civilització del tejido, i com el tejido de la coma al mundo, si ho veus. Fantàstic.